Hola! Avui et volem explicar algunes conjuncions, és a dir, les paraules que serveixen per a unir frases. Si escrius, això és molt important, punt, m'ajuda a millorar, punt, no està malament, però si entre les dues frases hi posem una conjunció, una paraula per unir-les, queda molt més fluid i sona més natural. Això és molt important perquè m'ajuda a millorar, punt. Som-hi! Hi ha moltes conjuncions i de diferents categories. Nosaltres en veurem una o dues de cada tipus i seran les més freqüents. Unir idees, afegir coses. I o ni són les conjuncions que utilitzem per afegir o unir idees, coses o accions. En general, connecten elements. Segur que tots ja coneixeu la i, que és de les primeres que s'aprenen. I, per exemple, vull un cafè i un croissant. M'agradaria anar a l'Empordà i passejar per alguna platja. Ni. S'utilitzen frases negatives per indicar que cap de les dues coses, ni una cosa ni l'altra, es compleix. Pot haver-hi un o dos ni. Per exemple, no li agrada ni la pizza ni la pasta. Sempre dona la seva opinió, però és que ni llegeix ni s'informa si allò és veritat. I ara, mireu aquests exemples on persones que hem entrevistat al carrer fan servir les conjuncions que acabem de comentar. Què us sembla que se celebri aquí el Halloween? Tothom que faci el que vulgui, cap problema. Visca la diversitat. No m'ho he plantejat, no sé. No em sembla bé ni malament. No? No, Ni a favor ni en contra? Ni a favor ni en contra. Sí. Idees contràries o oposades. Aquestes connecten oracions que expressen idees contràries o oposades. Però és la més comuna i s'utilitza molt. La podeu fer servir si ja heu dit una frase i llavors voleu afegir alguna cosa contrària. Recordeu que quan escriviu aquest però, normalment porta una coma al davant. I parlant es pot dir però o però. Però no però. S'ha entès, no? Alguns exemples serien: ella volia estudiar medicina, però va decidir fer biologia. M'agrada el cinema, però no tinc temps per anar-hi. Si no, s'utilitza quan volem corregir o contraposar una idea negativa i proposar una alternativa. També pot ser sinó que. Com ara, no és que estigui cansat de treballar, sinó que estic una mica malalt i no tinc tanta energia com altres dies. No vull pizza, sinó pasta. Bueno, depèn del dia, depèn del moment, depèn de com m'hagi anat la setmana, tinc més ganes o menys, però al final trobo que el plan no és tan important, sinó la companyia. I sí, en general ho disfruto bastant. O sigui, no és tan compromís el fet de sortir perquè també de tant en tant m'ho passo bé, sinó el fet d'estar allà fins molt tard, 4 o 5 del matí. Bueno, fa uns anys sí que quedàvem més a fora, però perquè érem més petits i al final o no podíem entrar als locals o no teníem casa disponible, però ara sí que intentem anar a una casa. No et pensis que de cada tipus només hi ha una o dues conjuncions, n'hi ha moltes més. Si vols ampliar o practicar el que t'expliquem, només has de fer els exercicis que trobaràs a easycatalan.org/membership. Fixa't que hi tens la teoria i a continuació tasques per millorar el que has après. Si encara no ets membre de la comunitat, fes-te'n a partir de 6 euros al mes a easycatalan.org/membership. Triar entre dues opcions. Aquestes conjuncions s'utilitzen quan dones més d'una opció i potser vols que escollin una de les que has dit. O. Pot ser que estigui sola. Vols te o cafè? Pot ser que n'hi hagi dues. O anem a la muntanya o a la platja, però a algun lloc hem d'anar. O potser va acompanyada d'un bé. T'agradaria venir o bé prefereixes quedar-te a casa? Ara veurem 2 trossos del vídeo en què parlem dels sous, per veure com utilitzen aquesta conjunció. Jo estic estudiant el mateix que ella, ciència política, però després m'agradaria estudiar alguna carrera com biologia o veterinària. Ja. Igual, o un màster o opositar. Indicar conseqüència, per tant, o doncs, mostren el resultat d'una acció o situació de la frase anterior. Per tant, aquesta vegada són 2 paraules, per tant.
El tant s'escriu acabat amb T, com ara: ahir vam estudiar tot el dia i tota la nit, per tant, hauríem de saber-nos-ho. Espero. Va ploure molt, per tant, la festa major es va cancel·lar. Doncs, en castellà és pues, i sentireu que molta gent fa servir la paraula en castellà en comptes del doncs. Recordeu que quan diem doncs, la C normalment no es pronuncia. Doncs. Alguns exemples. Doncs, així molt breument, en què consisteix el vostre projecte i què hem vingut a fer avui a Manresa? Doncs els Llenguaferits som dos bojos per les llengües, dos bojos pel català, i ja fa un temps que anem recorrent tot el territori parlant d'això, de la nostra passió, per tant, de la diversitat lingüística d'una banda i de l'altra, de la llengua catalana. Indicar causa. Hi ha moltes classes de conjuncions de subordinació, però per explicar el motiu o la causa d'alguna cosa fem servir principalment per què, escrit junt i amb accent obert a la última E. Per què? Per exemple, li vaig portar un paraigua perquè estava plovent. Al final, no ha vingut perquè té molta feina i diu que no li anava bé. A Tàrrega van preguntar a la gent sense què no podien viure. I ara veurem un retall del vídeo. Sense el futbol. Sense el futbol? Explica'm més, per què? M'agrada molt el futbol, soc del Barça i és la meva passió. Si la meva gossa. Per què? Perquè em fa molta companyia, perquè l'estimo i perquè és molt bonica. Sense el menjar, perquè a mi m'encanta menjar, sigui el que sigui, però especialment el dolç, i també sense la cuina en general, perquè no m'agrada només menjar, sinó també cuinar i fer el menjar. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat el vídeo i vols que fem una segona part amb més conjuncions, escriu-nos-ho en els comentaris. I ara que les coneixes, les pots fer servir per connectar les teves idees i millorar el teu català. Així que també ens pots escriure un comentari fent-ne servir alguna. Que vagi molt bé. Adeu!